Aquest curs ens trobem que de treball digne poc, perquè hi ha un col·lectiu molt important de professionals de l'educació, que són els interins i els substituts, que estan en una situació molt precària, perquè la seva contractació doncs, ha passat de ser una contractació, podríem dir, més o menys digna de jornada sencera i salari sencer, doncs ara podríem dir que pràcticament no hi ha cap substitut que tingui la jornada sencera, sinó que com a molts hi fan contractes del 84% amb, amb la retallada conseqüent també de salari. No? Això ha afegit a que s'han destruït molts llocs de treball, per tant tot el que era la plantilla de professorat interí, que en diguem, que va cobrir les vacants que no estan ocupades per un funcionari, doncs aquest col·lectiu ha baixat pràcticament en 3.000 persones l'ocupació. No? Per tant, aquí estem davant de, tot i que no s'utilitza aquesta paraula, davant d'un ERO de l'administració pública en el sector docent. Això és el que venim a denunciar avui aquí. Però a més també volem denunciar que, donat aquesta falta de professorat, doncs es veu compromesa també l'atenció educativa en l'alumnat i sobretot en l'alumnat que necessita més atenció, no? Perquè clar, una de les mesures més bèsties, jo diria, que s'està aplicant en aquest moment pel Departament d'Ensenyament és la no cobertura de les substitucions de quan un mestre es posa malalt o agafa la baixa pel que sigui. No? Penseu que fins al desè dia d'una baixa, és a dir, això en la pràctica, doncs, fins després de dues setmanes de la baixa d'un professor, d'un mestre, des d'això, des d'infantil, fins a secundari, fins a batxillerat, no es cobreix aquesta baixa. Això vol dir que durant 15 dies doncs, aquell grup ha d'estar atès per un professor que potser no és ben bé de l'especialitat, etc. No? Tot això clar, va sumant i va en detriment del servei educatiu. També volia dir avui que amb tot aquest canvi de normativa que hi ha hagut en relació al professorat interí i substitut, la FETUGT ha posat un contenciós administratiu en contra de la normativa, que bàsic és un acord de govern del mes de juny, que de cop i volta ens varen canviar les condicions de treball sense negociació, sense cap tipus, fins i tot d'informació prèvia, i hem interposat un contenciós administratiu per veure si judicialment això es pot tirar enrere.